Quina meravella. Ostres, què dibuixes? Hola. Doncs mira, sóc estudiant d'arquitectura i sempre que vinc aquí em quedo meravellada amb aquesta estructura, amb aquesta coberta. És increïble. Interessant. Pots explicar alguna cosa més? Sí, la coberta d'EDFE transparent s'integra de manera perfecta en el disseny estructural de l'Església Vella de Corbera d'Ebre, respectant el seu caràcter històric i guanyant a més un espai multifuncional espectacular. Aquesta coberta permet que la llum entri de manera generosa i que els sons de l'entorn també penetrin amb facilitat, mantenint intacta la idea de ruïna. Gràcies per l'explicació. Gràcies a tu. Adeu. Adéu. Us animo a tots a visitar aquest conjunt arquitectònic i històric. Gràcies.